el primer capítol de la tercera temporada d'Eva Cargol i les coses importants. Eva Cargol era una noia completament normal, però no sabem què li va passar a la segona temporada que es va convertir En res, en una noia supernormal. Doncs aleshores agafa't, nena, perquè estàs a punt de salvar el món. Com? Eva Cargol salva el món. Un moment. Capítol primer. Intercanvi còsmic. Ai, no sé què em va passar a la segona temporada, però estic aquí, enmig del camp, esperant l'arribada d'una nau extraterrestre. Ja la tenim aquí. Vaig a fer los llums. Ja m'han vist. Ja baixen. El rei de la nació marciana està baixant per l'escala. Glinsta, insta. I Tlimsiania, Siemlina, Fureitian. Terricola, tens un accent terrible, molestes. Noble gran marcià, gràcies per acudir a la meva crida. Nosaltres havíem vingut a abduir vaques. Identifica't tu i les teves intencions. Soc Eva Cargol i vull salvar el món del cataclisme. Cataclisme. Sí, un meteorit o alguna cosa així. El tema és que per salvar el món necessito l'ajut de la vostra tecnologia, capaç de reduir els asteroides a mida pilota de ping-pong. Per això, oh gran marcià, jo... Ajudar humans. Demanes molt, Cargol. Vaig a consultar amb el comitè de decisions importants marcianes. El comitè ha decidit sí, ajudarem als humans. Oh, sou uns marcians de gran noblesa i alta qualitat moral. Ajudarem als humans sempre que es compleixin aquestes 4 condicions. Ah, vaja. Condició 1. Els humans deixaran de fer servir el material que anomenen por expand. És lleig i contaminant. És raonable. Condició 2. Els humans destinaran les instal·lacions de Marinador Ciutat de Vacaciones al turisme marcià. Un destí molt ben triat, però... Condició 3. Els humans tornaran a portar el cabell crespat i muscleres com als anys 80. Una cosa, muscleres és ombreres, és que jo no sé si podré... Condició 4. L'humà Elvis Presley i la humana Lady Gaga cantaran l'himne marcià Space Oddity. Amb tots els meus respectes, això és del tot... Fi del comunicat. Marxem. No, espera. Un dels teus germans extraterraquis vol parlar. Parla, marcià. Tot això és absurd. Quan acompleixis les condicions, ajudarem els humans a evitar el cataclisme. Tornarem, Cargol! Fins aviat, germans marcians! Aconseguiré que la meva espècie compleixi les condicions i us vindré a buscar a aquest mateix prat. Bé, doncs res, a salvar el món! Jo la Tatal, som els nostres amics de sa terra. Marta, des del planeta Terra, com ho has vist, això? Home, des del planeta Terra molt bé, escolta, són uns grans actors.